La paraula wine, que vol dir vi, és uncountable. Però en canvi, aquí s'ho passen pel forro i posen 2 wines. Incorrecte. Hauria de dir 2 bottles of wine. Hola, gent. Ens trobem a Suïssa. En anglès, Switzerland. Aquí teniu la bandera, the Swiss flag. Switzerland is the only country in the world that has a square flag, l'única bandera quadrada del món. Un book crossing, la majoria de llibres estan en alemany, però alguna cosa trobarem que valgui la pena. Girl on the Train, la noia al tren, aquest me'l vaig llegir i em va agradar molt, molt, el recomano. 50 Shades of Grey, és un joc de paraules. Vol dir 50 ombres per una banda, però vol dir tons, 50 tons de gris. Ens trobem a la ciutat de Berna, en anglès Bern, i en alemany també, i en francès també. Aquí la seu del govern, the government headquarters, i allà el Parlament, the Swiss Parliament. Aquí tenim el Pare Nostre en anglès. Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name. Pare nostre que esteu en el cel, santificat sigui el vostre nom. Thy és una forma antiga de la paraula your. No me'l sé ni en català, encara menys en anglès. Potser que acaba amb amen. Amen. Ens trobem a Ginebra. En anglès, la beguda es diu gin. I la ciutat es diu Geneva. Igual que la Geneva, fàcil de recordar. Aquí tenim el sortidor, el raig d'aigua més alt d'Europa, the highest water jet in Europe.